Meritori punt del Club Futbol Sala Molins 99, que va empatar contra el líder de tercera nacional. L'associació esportiva Les Corts havia guanyat els 7 partits que havia disputat, però no va poder fer-ho a la cima. Sí, bueno, ha sido un empate un poco, ¿cómo decirlo? Pues hemos jugado siempre al máximo, hemos dado todo. Llevamos una semana entrenando duro porque sabíamos que, bueno, que el líder viniera aquí, sabíamos que iba a bajar el ritmo, sabíamos que ellos tenían las de perder. Nosotros hemos ido a por todo y, bueno, siempre siguiendo consejos de Juanjo, y creo que el empate ha sido lo menos que nos podíamos haber llevado hoy, puesto que hemos luchado siempre hasta el final y hemos tenido muchas ocasiones para podernos poner por delante también. Els molinencs van sortir a la pista molt concentrats, els barcelonins també, i el maig va ser ensupit durant els primers minuts. Cap dels dos equips cometia errades i costava veure ocasions de gol. A poc, però, els visitants es van començar a apropar. En els últims segons abans del descans, David Parcet va fer el 0-1. Deja un buen sabor de boca, lo que creo que deberíamos habernos llevado los tres puntos. Por lo que he dicho, sí que hemos jugado lo que llevábamos entrenado toda la semana y de hecho hemos tenido ocasiones para poder ponernos por delante. Lástima también la última que ha tenido Rubo al finalizar cuando ellos estaban de 5, que nos ha sonreído la suerte, pero deja un buen sabor de boca, digamos. La segona meitat va començar amb gol visitant. En les Corts es va posar 0-2. Però el Molins 99 no es va rendir i va continuar confiant en les seves possibilitats. Juanjo Amigo va optar per jugar amb porter jugador, però en les Corts es defensava molt bé. El premi a la constància va arribar amb un gol de Víctor del Olmo. Psicològicament, el gol va ser vital pel Molins 99. Els molinencs van anar a per totes i quan el rival arribava es trobava amb una bona actuació d'Eric Milán, una nova incorporació a la porteria. I en el tram final, amb una mica de fortuna, el Molins 99 va empatar gràcies a un gol en pròpia porteria del rival. Muy bien, muy contento con el grupo. Una adaptación muy rápida y la verdad es que estoy muy contento y espero seguir aquí por mucho tiempo más. Gairebé remunta el Molins 99 amb el rival jugant de 5, però la pilota no va entrar per poc. Amb tot, el Molins 99 va aconseguir un punt contra el líder, que fins al moment havia guanyat tots els seus partits.